Quants metres has fet avui, Maite? Avui he fet 700 metres. Tenies moltes ganes de vindre a nedar? No gaires, però s'ha de fer per la salut. L'esclerosi múltiple és una malaltia neurodegenerativa sense cura que afecta a més de 7.000 persones a tot Catalunya. El Mollet neix fa més de 20 anys de la mà de la Fundació de l'Esclerosi Múltiple per impulsar la solidaritat ciutadana a través dels esports aquàtics. El pròxim diumenge 12 de juliol, Mollet per l'esclerosi múltiple.